Doncs benvingudes al Camerino, el programa on els convidats es sotmeten a un duríssim entrenament per tal de sortir gloriosos de qualsevol entrevista futura. I avui m'acompanyen en Nil Cardoner i en Pau Escobar. Com esteu? Molt bé. Bé, heu de saber que sou els primers convidats que venen en parella, així que en funció de com funcioni el format amb vosaltres, convidaré més parelles o no. Per tant, sense pressió, però esforceu-vos. Jo crec que bé. Segur que bé, jo hi confio. En Pau Escobar i en Nil Cardoner, a més de ser actors, són molt amics des de fa anys i per primera vegada compartiran un projecte teatral junts, Qui estigui lliure. La primera peça de la companyia teatral Herman Carson, composada per en Pau i en Nil, la Paula Jornet i el Xavi Buixeda. Ens podeu explicar una mica més d'aquest projecte? És un projecte que ha començat des de zero, des de nosaltres quatre. El Xavi és qui l'ha escrit, la Paula, el Pau i jo som els intèrprets. I és una història de tres amics que viuen en un barri i hi ha un conflicte molt gros pel mig i veiem com el superen com a amics. Estan en etapes, estan en adolescència, adonant-se de què és l'adolescència i ja madurant, no? O sigui... És a dir, en el fons són tres col·legues que han estat vivint molts anys junts, no? I passa una cosa a un dels tres que fa que se separin. Exacte. I es tornen a trobar un any més tard i realment són persones molt diferents, no? I com aquest conflicte els ha transformat i en el fons és una obra que parla de l'amistat, parla de la violència, parla de com afrontem els conflictes, com afrontem la por i també parla de l'homofòbia, perquè el conflicte va lligat a això, sense anar molt més enllà ni fer molts spoilers, però va lligat a això. Vale, perfecte. I estreneu al gener a la Villarroel, però abans us podrem veure fora de Barcelona? Sí, ens podreu veure 3, 4, 5 i el següent finde, primer a Tarragona, A Tarragona és el 4... a la sala Trono, Exacte. i després estem a la sala Aurora, que és Igualada, i estem al següent finde. Molt bé, estupendo, doncs estarem al tanto. I ara podem començar amb la ruleta del Camerino. Vinga, vale? vale. Us explico abans de res una miqueta, vale? Com va? Podreu fer fins a 4 de les proves de la ruleta per aconseguir un màxim de 3 punts per prova i, per tant, un total de, com a molt, 12 punts. Vale? Els criteris d'avaluació me'ls he inventat jo i, per tant, els aplicaré com a mi me ve la gana. Ens faràs Exacte. un pleno, no? Va. Així que vinga, va, podem tirar. Vale. Tires tu, tiro jo? Feu un i un, no? Sí? Tira. Vinga, va. L'esperada pregunta. Bé, doncs estem acostumades a que les entrevistes ens facin les típiques preguntes, no? Llavors jo us dono l'oportunitat de que em digueu quina és la pregunta que us agradaria que us fessin i jo us la faré. Vale? No? Sí, sí. Vale. Anem a tirar del que ens interessa, no? La que ens interessa. La pregunta que ens esperem és d'on surt el nom Herman Carson de la nostra companyia. Que és la nostra companyia de teatre. Exacte. Vale, perfecte, doncs Pau, Nil, d'on surt el nom de la companyia Herman Carson? Nosaltres vam estar molt de temps pensant... Clar, a vegades quan busques un nom ha d'estar a l'altura dels aconteixements, no? I com una companyia, no? Sí. La calòrica. Clar, bum, saps? Aeronal, espera't, ojo, que aquesta gent mola. I estan cagats. I recordo que veu ser vosaltres dos, de fet, que veu començar a buscar documents antics, bueno, coses que es fan. Vam anar a les biblioteques... Sí, de tot, de tot. Bueno, I vam trobar un document molt random d'un tio que es deia Herman Carson, que va ser austríac, que va ser la primera persona en crear una companyia dita com a tal, de teatre. I llavors vam pensar, aquest tio no el coneix ni qui és qui, però en el fons li devem molt a aquesta persona. Llavors vam decidir agafar aquest nom i apropiar-nos-el i fer-li un homenatge a aquesta persona. Sí. Era contemporani a Shakespeare... Sí. Però no... No ho petava. No. Sí. Molt bé, està estupendo, doncs ara ja a partir d'aquí, no? Això de funcionar con este nombre. Sí. I la veritat del nom és aquesta, eh? Sí, és aquesta. Molt bé, perfecte, molt bé. Doncs bueno, us he de donar... Herman, amb dos N's. Herman Carson amb K. Sí. És que té potència, se t'omple la boca, Herman Carson. Bueno, us donaré un punt per originalitat. Crec que el punt de sinceritat me'l guardo per mi, per si hi ha alguna cosa d'allò. Per tant, i un altre punt perquè em caieu bastant bé i perquè us heu posat d'acord, vull dir que... Anem cap a tu. De moment, 2 punts. Vinga, podem tornar a tirar. Vinga.
Està aquí, L'Espera de preguntar. L'Espera pregunta un altre cop. L'hem fet al revés, aquesta. Podeu escollir o bé aquesta o bé aquesta. És a dir, recollida d'un premi o recollir un premi. Molt bé. I ara vigileu quan el torneu a agafar, que quedi el... Vale? Ahí està. Perfecte. Vale, jo voy, Us he de dir unes coses. Utilitzant el màxim nivell de serietat que d'humor per a aquesta prova, què faríeu si jo us digués que el Premi Butaca 2021 a millor muntatge teatral és per qui estigui lliure? Pugem els dos, va. Ha sigut un viatge meravellós, un viatge intens, un viatge que recordaré tota la vida. Sí. Gràcies, companys, gràcies per la nominació i pel premi. Gràcies. Us estimo, companys, us estimo. Quan sostens una obra com a actor protagonista, és molt maco saber que tens actors secundaris com la Paula i el Nick que t'acompanyen. Gràcies als dos. Xavi, has escrit una meravella. M'encanta treballar amb tu. M'encanta amb tu. Gràcies. Gràcies. Vale, molt bé. Molt bé, mira, us donaré el punt d'originalitat, el punt d'humor i el punt de llagrimeta, perquè ojo també. Molt bé, 3 punts. 3 de 3, estupendo. Doncs vinga, tirem un cop més. Vinga. Aneu molt bé, Aneu molt bé. Aneu molt bé. Francament bé. A veure, una carta més que toca. Vale, no, ara llavors heu d'escollir entre el què preferiries o la resistència. No, entre... Què preferiries? Què preferiries? Què preferiries? La resistència, no. Sí, aquesta la pitarem, aquesta... Ja us veig. Vale. En la hipotètica situació d'haver d'escollir entre aquests dos possibles escenaris, la meva pregunta per vosaltres és: a quantes de les obres de teatre que heu anat durant l'any haguéssiu preferit no anar-hi? Us heu d'entendre, sense dir el nom, en veu alta i aconseguir un mínim de 3. No, no cal que ho digueu, si no voleu. No cal que digueu l'obra, però jo vull veure aquesta entesa. Hem d'acumular 3 obres. Us ve alguna cosa ràpid al cap? A veure, si la voleu dir endavant, per mi molt millor, Però és allò que surts del teatre i penses, hòstia, no sé si m'han convidat, si he pagat, però... Heu d'aconseguir un mínim de 3. Si aconseguiu un mínim de 3, jo us dono 3 punts. Vale. Però ens ho podem inventar, clar, diem, sí, hi ha 3. No, jo he de veure quina obra esteu pensant els dos. Vale. Està complicada esta, m'he venido un poco arriba. A veure... L'últim any. Bueno, si de sobte hi ha un bodrio que els dos recordeu molt profundament. Bueno, hi ha un bodrio... Hi ha un bodrio, Hi ha un bodrio que... Hi ha un bodrio? Sí, jo en tinc al cap. A veure, tira'm una fitxeta. Hòstia, una fitxeta. Ostres. Vigila amb la fitxeta. Un ho tenim, si aconseguiu un us el deixo, perquè m'he passado. Mateix bodrio, És que ara no hi caic. És que no anem junts al teatre. No, però aquesta l'hem vist junts. L'hem vist? Jo l'he vist? No, jo crec que sí. De quin any? D'aquest any? És d'aquest any, O sigui, del passat, però vull dir, com que És del acaba de passat. començar la temporada passada, però diguem que sí, que és aquest any. Hòstia, m'està costant molt, Nil. No sé com dir-t'ho. Tira'm algú, va. Tira-li alguna cosa i si la dieu estaria bastant bé. Va, jo només diré que la vaig veure al Teatre Lliure. Fan coses molt maques al Teatre Lliure, però... Sí! Va, Sí! ja està. Sí, home, sí. Sí. Ja està. A més, Vale, us heu entès? m'hi jugo la vida. M'hi jugo un peu. Vale. Seríeu capaços de dir-la? Si no, jo us dono un punt i mig. Si voleu 3 A veure, al teatre hi ha una cosa molt maca que és que vull dir que tot teatre té un públic, Sí, no? això és així. Hi ha obres fetes per joves, hi ha obres fetes per gent gran, i hi ha obres per joves que... Que les ha fet de gent gran. Exacte. Llavors, Vale. això passa a vegades, i en aquest cas, bueno, jo crec que queda... Ens podem quedar amb aquesta informació, doncs ja està. Doncs molt bé, perfecte. Us dono un punt i mig por el riesgo de todo esto. Sí, perquè encara... Serà una putada. Perfecte, molt bé, vinga, última vegada que tirem. Són 2 punts, Sí, en realitat, tens tota la raó del món. Se va sumar, Us ho prometo que us el sumo. Sí, tira. It's Britney, bitch.
I, ostres, nois, de veritat, és que no podeu fugir de la resistència. La cançoneta o no? O la resistència, va, què preferiu? La cançó... Ostres, ho teníeu claríssim, quina no volíeu? Ah, sí, també tinc claríssim La cançó també la tinc molt També clareta. la teniu clara, eh? Sí. És diferent, crec. Doncs ja podeu Jo començar. és qualsevol cançó de Zetangana, Sí, qualsevol, perquè més o menys me la sé, sí. però no m'agraden gens. No t'agraden gens, Gens. I una que et puc dir és la de Tranquilísimo. Sí. Tranquilísimo. Tranquilísimo. No t'agrada aquesta cançó? A mi me mola. A mi també, a mi també. A mi me mola. No, no. Bueno, vale. Si me la cantes una miqueta, et dono un punt. Bé, sana esquina, tranquilísimo. Te la saps molt bé, eh? Va, un punt pel Nil. I, Vale. Pau, tu que ens tens eufòric. Jo és que estic entre dues, però jo crec que aniré a una que em fa molta ràbia, que és aquesta que fa Tu estàs dura sin ir al gym, tan con Louis Vuitton, bon dia, gente, tens buena... Em fa com... Saps allò de... Sí. Us donaré 2 punts més perquè jo també l'audio. O sigui, no puedo. Molt bé. Pues fins aquí hem arribat. Molt bé. Fins aquí hem arribat. Us heu classificat a la ruleta del Camerino amb un total de 10 punts. Està molt bé. Està molt bé. Està bastant Bé. Així que, nois... Per cert, abans de tancar, Sí. he dit 3, 4, 5, no. 5, 6 i 7, Molt bé. 5, 6 i 7. 5, 6 i 7, Sala Trono de Tarragona. correcte. vale? I la següent setmana a l'Aurora, Exacte. d'Igualada. Molt bé. Pues, nois, moltes gràcies per venir. A tu, Natàlia. Moltes gràcies, moltes ganes de veure-us al teatre i fins aquí. I ens veiem la setmana que ve amb un nou programa del Camerino. Molt bé. Yeah!